En aquest vídeo veurem com obtenir la fracció generatriu d'alguns nombres amb xifres decimals. Observa que en els nombres que presentem a la pantalla tenim nombres amb un barret a sobre algunes de les seves xifres decimals. Això és el període. En el moment en el qual arribem al període es repeteixen aquestes xifres del període successivament i així sempre sense acabar mai. En el primer cas tindríem 2,4 període i llavors això seria 2,4444 i així successivament sense acabar mai. I en el segon tindríem 3,36 període, això seria 3,36363636 36, 36, 36, i així successivament sense acabar mai. En els dos casos direm que estem davant de nombres decimals periòdics perquè presenten període però observa que en aquests casos que aquí presentem tenim que el període comença just al costat de la coma. És així en el primer nombre i també en el segon nombre. Aleshores es diu que els dos nombres són nombres decimals periòdics purs. S'afegeix el de purs, ja saps, perquè el període comença just al costat de la coma. Si no fos així, si el període no comencés just al costat de la coma, estaríem davant de nombres decimals periòdics mixtes. Sempre que tinguem un nombre decimal periòdic, ja sigui periòdic pur o periòdic mixt, estarem davant un nombre racional. Això és, aquest nombre es podrà expressar com una fracció. Aquesta fracció se l'anomena fracció generatriu del nombre decimal. Llavors, nosaltres el que farem amb els dos exemples que apareixen a la pantalla és obtenir les seves fraccions generatrius. En el primer dels casos tenim 2,4 periòdic. Aleshores, el que fem és anomenar x a aquest nombre, 2,4 periòdic. Ja saps, volem obtenir la fracció generatriu de 2,4 periòdic, per tant, de x. Llavors, el que fem és multiplicar a les dues parts de la igualtat per un 1 seguit de tant zeros com xifres té el període. Observa que tenim una xifra en el període, per tant, multipliquem per un 1 seguit d'un 0 a les dues parts de la igualtat. Aleshores, tenim a la part esquerra 10x igual i ara multipliquem la part dreta, 10 per 2,4 periòdic. Llavors, si, vol, si vols, desenvolupem aquest 2,4 periòdic perquè vegis més clar el resultat d'aquesta operació. Et quedaria amb 10 per 2,4444 i així successivament sense acabar mai. I aleshores, ja saps, tenim 10 multiplicat per un nombre amb xifres decimals. Llavors, traslladem la coma una posició cap a la dreta i obtenim 24,444, etc. Aleshores, ja saps, això és 24,4 periòdic. Llavors, això ho posem allà, a la part dreta d'aquesta nova igualtat, i llavors copiem la igualtat que tenim a dalt de tot, a baix, i anem a restar aquestes dues expressions. Amb això el que aconseguirem és que desapareixi el període, com veuràs. Aleshores, si restem membre a membre de la igualtat, tenim 10x menys x és 9x, igual, i ara aquí 24,4 periòdic menys 2,4 periòdic, se'n van els períodes i tindríem 24 menys 2 que és 22. Ara simplement hem d'aiar d'aquí x. Llavors, passem aquest 9 que està multiplicant a l'altra part dividint, tindríem que x seria 22 per per 9. Aleshores, tindria amics x ja expressada com una fracció. Era el que volíem. Ja saps que x és 2,4 periòdic i ara hauríem de simplificar aquesta fracció. Però observa que, per exemple, el denominador 9 és 3 per 3, i llavors l'únic factor primer que té és 3 i 3 no divideix a 22. Per què? Per exemple, si sumes les xifres de 22, 2 més 2 et queda 4, que no és divisible per 3. Per tant, aquesta seria una fracció irreductible. I llavors tindríem que 2,4 periòdic seria 22 partit per 9. Aquesta seria la fracció generatriu totalment simplificada i reduïda que representa a 2,4 periòdic. Doncs anem ara al segon exemple. Tenim 3,36 periòdic. Aleshores, de la mateixa manera que hem fet abans, anomenem x a 3,36 periòdic. Llavors, per obtenir la fracció generatriu de 3,36 periòdic de x, el que fem és multiplicar les dues parts de la igualtat per un 1 seguit de tants zeros com xifres té el període. Observa que en aquest cas tenim que el període té dues xifres decimals i per tant multipliquem per un 1 seguit de dos zeros. Aleshores tindríem 100x igual a, i ara multipliquem 100 per 3,36 periòdic, llavors si vols escriure aquest 3,36 periòdic desenvolupat tindríem 100 per 3,36, 36, 36 i així successivament, i aleshores multipliquem 100 per un nombre amb xifres decimals. Ja saps, desplacem la coma cap a la dreta, dues posicions. Obtindríem 336, 36,36 36, 36 i així successivament això et quedaria 336,36 periòdic observa que de multiplicar 100 per 3,36 periòdic el que fem és desplaçar aquestes xifres que estan al període doncs una vegada davant de la coma bueno, això ho copiem a la segona part de la igualtat que tenim allà Llavors, la igualtat primera, la de x, la posem a baix i arrestem les dues parts de la igualtat. Aleshores, això ens quedaria la part esquerra, 100x menys x, 99x, igual, i ara aquesta resta que tenim aquí se'n va, 36 per de dalt amb 36 per de baix, i ara 336 menys 3 et queda 333. Ara simplement hem de iar x. Llavors, passem el 99 que està multiplicant a l'altra part dividint, tindríem que x seria 333 partit per 99. Aleshores tenim que el numerador i el denominador no són parells, no ho podem simplificar per 2, però els dos clarament són divisibles per 3. Dividim a dalt i a baix per 3, escrivim raia de fracció, a dalt 333 entre 3 et queda 111, i en el denominador 99 entre 3 és 33 de 9, numerador i denominador són divisibles per 3, llavors tornem a simplificar. Això et quedaria raia de fracció, a la part de dalt 111 dividit entre 3 és 37, i a baix 33 dividit entre 3 és 11. Observa que el denominador 11 és un nombre primer que no divideix el numerador 37, que també és un nombre primer. Aleshores, aquesta és una fracció irreductible i llavors tenim l'expressió de x. Ja saps, és 3,36 periòdic. Tindríem que 3,36 periòdic seria 37 partit per 11, que seria la fracció generatriu d'aquest nombre decimal periòdic pur. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Si és així, t'agraeixo que premis M'agrada i, sobretot, el que sí que t'agraeixo és que et subscriguis al nostre canal, on trobaràs milers de vídeos de secundària com aquest, tot explicat pas a pas. Ho entendràs a la perfecció. Moltes gràcies. Fins aviat.